Tarragona tindrà una planta de reciclatge de residus no perillosos. El Mamotreto de la platja del Miracle en camí de desaparèixer. La plaça dels Carros podria canviar d'aspecte ben aviat. La Diputació de Tarragona compra l'edifici de l'antiga Caixa Provincial. La Diada de Sant Jordi amb menys aigua de l'esperada. La Fira Modernista torna a l'Arboç. Taula de vi presenta les àmfores de vi submergides. Prova pilot de contenidors intel·ligents. El polígon Riu Clar de Tarragona acollirà una nova planta de valorització de residus no perillosos gràcies a l'empresa Barclay Recycling, que des de fa una dècada treballa al territori en el sector del reciclatge. La nova instal·lació tindrà una capacitat de gestió total de 7.220 tones l'any i es preveuen crear entre 5 i 10 llocs de treball. La planta donarà una segona vida a materials que s'utilitzen principalment a les empreses d'alimentació i d'electrodomèstics, amb un càlcul de 3.500 tones l'any. D'aquesta manera, vol conscienciar les empreses que aquest material pot tenir un altre ús i no cal que acabi les escombraries. La companyia rep els materials, els separa i els compacta i un cop acabat el procés se subministra al client, que acostumen a ser empreses de construcció que el barregen amb materials nous per a crear panells d'aïllament tèrmic. El cost econòmic és inferior que si es fes purament amb materials nous. Cal tenir en compte, a més, que per normativa europea les companyies estan obligades a fer servir un percentatge determinat de plàstic reciclat. La companyia va començar els tràmits per obtenir la llicència mediambiental l'any 2021 i fins ara han estat treballant com a gestors i no com a transformadors. Amb la sortida del projecte Informació Pública per part de l'Ajuntament de Tarragona, sembla que aquest canvi ja serà possible. Aquesta instal·lació de reciclatge no serà la primera d'aquesta mena al polígon Riu Clar. Fa poques setmanes, la companyia Greenertis va anunciar l'instal·lació d'una innovadora planta de reciclatge químic al polígon per produir oli pirolític, un element que servirà com a matèria primera per al sector petroquímic. L'enderroc de la plataforma del Miracle, coneguda popularment com a Mamotreto, està cada cop més a prop. L'Ajuntament de Tarragona està ultimant el projecte per a fer desaparèixer aquesta estructura, que forma part d'una de les 15 accions marcades pel Consistori en el macroprojecte anomenat Tarragona Greenville 26. La proposta, que compta amb 3,3 milions d'euros, provinents dels fons europeus New Generation, planteja accions de renaturalització d'espais del front litoral i àrees periurbanes i forestals de la ciutat. En el cas de l'estructura del Miracle, s'exposa que l'objectiu de la demolició és retornar a la ciutat un front litoral urbà que tingui en compte els serveis ecosistèmics de les zones costaneres i que la lluiti activament enfront de l'emergència climàtica. La plataforma, de gairebé 3.000 metres quadrats de formigó, es va inaugurar l'any 2001 i va tenir un cost de 8,4 milions d'euros i el document estarà enllestit abans de l'estiu. Un cop redactat, el consistori licitarà les obres d'enderroc. Aquest projecte fa molts mesos que s'està preparant des de diversos departaments de l'Ajuntament. A partir de la proposta de l'enderroc, es va generar un debat obert sobre què i com s'hauria de redissenyar l'espai. Entitats ecologistes com SOS Costa Daurada van fer protestes pel seu desmantellament i aportant idees per a reconvertir la plataforma. L'anterior govern municipal, liderat per Esquerra Republicana i amb la CUP a la regidoria de Medi Ambient, ja va començar a fer passes endavant per a fer desaparèixer el formigó del Miracle. L'enderroc es va calcular que tindria un cost de 500.000 euros i l'actual govern socialista ha continuat endavant amb aquesta determinació i el desmantellament del Mamotreto sembla que aviat serà una realitat. El port de Tarragona proposa una plaça dels Carros que connecti millor el port amb la ciutat. L'autoritat portuària de Tarragona vol ser coimpulsora de la reforma del barri del port proposada al pla integral de la part baixa, integrant la plaça amb el parc del port. El projecte integra el pas del tramvia, un carril bici, un amfiteatre i un pas soterrat de fàcil accés cap al moll de costa i el futur parc del port, avançant-se així a les idees que està estudiant per a una eventual reforma de la plaça dels Carros un cop arribi l'acord definitiu amb l'Ajuntament de Tarragona per gestionar aquest espai, que actualment és de titularitat municipal. L'autoritat portuària de Tarragona vol convertir la històrica plaça en la porta d'entrada al port de Tarragona amb una àmplia reforma del pas soterrat i de tot l'entorn, connectant-lo amb el futur parc del port, ja que ho consideren clau per connectar la ciutat i el barri amb el mateix port.
En els darrers anys s'han impulsat multitud d'espais a la frontera entre port i ciutat, com per exemple la passarel·la, el passeig marítim del Miracle, el quilòmetre zero, el port esportiu i la Marina Port Tàrraco, i una oferta cultural al moll de costa, al museu i l'arxiu, que complementa la pròpia de la ciutat. Pel que fa a la plaça, es proposa combinacions de paviment, zones ajardinades i terra tou en zones de joc, diferenciant i respectant els fluxos preferencials de pas. També preveu fer un espai de terrasses en el tram paral·lel a carrer Reial i una nova guingueta a la cantonada oposada. Al centre suggereix una petita zona en forma d'amfiteatre per a activitats culturals, estadi i descans, així com una zona de jocs infantils renovada, mantenint l'escultura de Mercuri observant l'espai. El projecte també vol eliminar la supressió dels trams del carrer del Mar i l'edifici de Capitania Marítima, ja que amb l'objectiu de generar més activitat al barri, es proposa la construcció d'un segon nivell a l'edifici de Capitania Marítima, traslladant les oficines a la nova planta i habilitant espais de la planta baixa per a entitats del barri. La plaça també actuaria com a refugi climàtic en període estival amb la incorporació d'arbrat i pèrgoles per oferir ombra, i de generador d'energies renovables amb la col·locació de plaques solars al segon pis de l'edifici de Capitania i a les pèrgoles. I finalment, tindrà en compte la separació de la mobilitat amb un espai propi per la plaça, diferenciat per als vehicles i el carril bici, i fer passar el nou tram en paral·lel a les vies del tren des del carrer del Mar fins a l'estació de ferrocarrils. El projecte, que es va presentar el mes de maig de l'any passat després d'un concurs d'idees al qual s'hi van presentar fins a 21 equips d'arquitectes d'arreu del país, és un ambiciós procés de transformació de l'entorn urbà al voltant dels edificis de l'autoritat portuària. Un nou espai verd obert a la ciutadania que confien a poder iniciar aviat el procés de licitació de les obres, que podria tenir un cost de 3,9 milions d'euros. Aquesta setmana, la Diputació de Tarragona ha aprovat l'adquisició directa de l'immoble de la plaça Imperial Tàrraco per 4,5 milions d'euros. L'edifici està tancat des del 2020 i la previsió de la presidenta de la Diputació, Noemí Llauradó, és que torni a obrir les portes abans d'acabar el 2027. En les dependències de l'edifici annex a l'adquirit, actualment hi ha base, a més de les oficines de Medi Ambient i Carreteres. La idea és que el nou edifici serveixi per poder traslladar gran part dels treballadors que ara es troben al passeig de Sant Antoni. Amb aquesta compravenda culminarem els passos que vam fer ja en el seu moment amb aquesta modificació de crèdit, i el que és més important és que podem fusionar aquesta seu corporativa amb l'operativa, deixant aquí a l'edifici del passeig de Sant Antoni el que és la seu institucional i representativa, entre altres serveis que hi pugui haver. La Diputació ha pogut adquirir l'immoble a través d'una adquisició directa gràcies al dret de tempteig i retracte que en el seu moment es va fer al comprar l'edifici de Pere Martell el 2013. D'aquesta manera, es va procurar que la institució tingués un cert privilegi a l'hora de comprar l'edifici, si en algun moment la propietat volia vendre'l, que en aquest cas era el BBVA. De manera que podrem sufragar aquesta adquisició a pulmó, deia jo en aquell moment, per tant, amb recursos propis de la mateixa Diputació i, el que és més important, sense deixar de fer res del que ja teníem previst. Poder disposar ja de l'edifici permetrà començar a redactar el projecte per reformar l'equipament, una remodelació que, segons un primer pressupost, pujaria a 5,5 milions d'euros. L'adquisició ha estat aprovada amb 15 vots a favor de 4 dels 5 grups amb representació al ple de la Diputació i el vot en contra dels 8 diputats de Junts. Malgrat l'amenaça de pluja que ja fa dies s'estava pronosticant, la Diada de Sant Jordi ha mantingut el sol i el bon temps, encara que cap a la tarda han caigut algunes gotes en diferents poblacions del territori. Molts han estat els pobles que han volgut sortir al carrer i fer d'aquesta una diada per recordar, amb l'interrogant de les possibles vendes quan aquesta festa cau en laborable. A Reus, el centre neuràlgic el podíem trobar a la plaça Mercadal i els carrers del voltant, on les 12 parades de llibres, 12 de floristeries i més de 70 entitats es barrejàvem amb els grups d'escolars que gaudien d'una classe diferent. Alguns paradistes ens han comentat que normalment la venda és més important a la tarda, però el pronòstic s'ha vist truncat per la pluja que ha aparegut i que ha fet minvar una mica les previsions més optimistes. Malgrat aquesta aigua, les vendes han estat una mica més altes que les de l'any passat. Una altra població del Baix Camp que ha volgut celebrar aquesta festa és Cambrils, que des del seu passeig marítim han gaudit d'un matí assolellat, però que, com en altres indrets, l'aigua ha fet acte de presència ben entrada a la tarda.
Amb més parades que la capital de la comarca, les vendes també s'han mantingut a un bon ritme. En totes dues poblacions s'han organitzat activitats paral·leles, com la signatura de llibres d'autors locals, ballades de sardanes i lectures de textos de diferents autors. Si l'Arboç és coneguda arreu de Catalunya per la seva reproducció a escala de la Giralda de Sevilla, on també podem trobar el Pati dels Lleons de l'Alhambra de Granada o la Sala dels Ambaixadors de los Reales Alcázares, també de Sevilla, ara fa 11 anys també s'està donant a conèixer per la seva fira modernista, on la població, en un cap de setmana, torna a finals del segle XIX amb més de 60 activitats. Una fira que, a partir de la idea del regidor de Turisme, no semblava que pogués tenir continuïtat, però que amb el pas dels anys s'ha anat consolidant. Va voler activar una fira modernista i al principi vaig tindre dubtes, però ara he de reconèixer i he de felicitar que gràcies a aquesta idea que va tindre, doncs ara tenim una gran fira modernista i que ens visita molta gent d'arreu de Catalunya. Passejar pels seus carrers en els dos dies de fira és fer un viatge en el temps, on es poden creuar amb famílies benestants que es desplacen a fer el vermut, membres de la Creu Roja que es pedeixen un certificat o un fotògraf que retrata unes amigues. És venir aquí a l'Arboç i que no passin de passar coses. Estàs passejant pel mercat artesanal, passa doncs, un grup de recreació pel darrere, veus-ho en un escenari, una actuació d'una companyia de teatre, visites un edifici, jugues a un joc, vull dir, és una fira que no paren de passar coses, i el que volem és que vinguin molts visitants a l'Arboç, perquè això sí, el que volem és divulgar, no?, tota la història i patrimoni de l'Arboç per tota la gent que ens visita i també pels propis arbocencs. Una de les activitats que podem trobar és la de l'Escola de Puntaires de l'Arboç, que amb més de 80 anys d'existència mantenen una tradició artesanal que perdura amb la transmissió de generació en generació d'una tècnica tèxtil única. Fem de tot, modern i tot, però clar, allà mateix hi ha una senyora que està fent el Sant Julià, que és el patró de l'Arboç, l'està fent en punta de coixí, clar, amb cargols i sanefes, tot això, és una punta que aquí l'Arboç es fa molt, fora d'aquí no es fa tant perquè és tallar i afegir i blondes, i és molt complicat. Després d'11 anys d'existència, la Fira Modernista de l'Arboç s'ha convertit en una de les fires temàtiques més importants de Catalunya i que serveix per promocionar la població i la comarca del Baix Penedès arreu. L'associació Taula de Vi, entitat creada amb l'objectiu de divulgar i promocionar la cultura del vi a Tarragona, han presentat les àmfores de vi submergides. El 6 de març de 2023 es van submergir a la costa de la ciutat de Tarragona un total de 150 àmfores de ceràmica amb vins amb identitat del territori, amb l'objectiu d'observar-ne l'aportació de la frescor del mar i la remor de les corrents marines al vi. Un projecte innovador al nostre territori amb la participació dels cellers de la demarcació Vinyes del Tiet Pere, Mas Vicenç i Celler Pallarades, i en el que després de 400 dies d'envelliment sota el mar s'ha comprovat com han evolucionat les tres varietats ancestrals partícips del projecte. Veure la relació i la influència directa que el mar pot tenir en aquests vins, tots de cellers d'EO Tarragona, i comprovar com la ubicació d'un territori i l'aprofitament dels recursos naturals pot influir en el resultat final era un dels objectius principals. La influència del mar hi és molt present en els nostres vins i teníem doncs, una il·lusió especial de comprovar l'evolució d'aquests vins després de 400 dies en concret que han sigut submergits aquí les aigües del port de Tarragona. Amb el vi aconseguit en aquesta primera immersió i amb tastos posteriors fets per experts, es vol crear un protocol de valoració de cada varietat. En un primer tast, però, apunten que millora la textura del vi en boca i li dona més cremositat, alhora que augmenta el seu aroma a causa de la seva lenta oxidació. El Vox Populi és que dona la sensació de que estan una mica més afinats, una mica més... És a dir, com si la criança, el que esperem d'una criança en estàtic en un celler, com si s'accelerés al mar. El projecte continuarà amb posteriors immersions de criança submarina per valorar el seu resultat amb altres varietats de vins i poder conèixer quines són millors per tractar amb aquest sistema. Seguir estudiant i veient què passa, perquè al final això és un embrió que a poc fer-ho créixer i anar tinguent doncs, un estudi entre Tarragona i naltros i el mar, el que va passant. Aquestes 150 àmfores que ara s'han extret del mar no es comercialitzaran, malgrat que es podran trobar en actes molt concrets i amb caràcter d'exposició, com per exemple en la pròxima edició del Tàrraco Viva.
L'Ajuntament de Reus, a través de la Regidoria de Via Pública i l'empresa concessionària del Servei de Neteja Viària i Recollida de Residus, ReusNet, ha iniciat aquesta setmana una prova pilot per escollir el nou sistema de contenidors intel·ligents que ha de permetre incrementar l'índex de recollida selectiva a la ciutat. Es tracta d'un sistema innovador d'obertura dels contenidors previ identificació de l'usuari, amb targeta personalitzada o una app per a dispositius mòbils. La prova es començarà únicament amb els contenidors de resta i d'orgànica i la resta de contenidors s'obrirà normalment com fins ara. La prova pilot es portarà a terme en quatre barris de la ciutat, Mascarpa, Xalets Quintana, Sant Joan i Blancafort, amb tres objectius. Per una banda, augmentar l'índex de recollida selectiva a tota la ciutat, que ara és d'un 40% i el 2025 hauria de ser del 55%, tal com marca la Unió Europea. Conèixer quins dels quatre sistemes és el més adient per implementar en un futur. Fer que la ciutadania es consciència de que la fracció orgànica és la que més costa també separar, i amb aquest sistema de tancament de contenidors precisament el que volem és fomentar que també s'utilitzi i es faci aquesta separació. Amb petites variacions en cada model, el sistema funciona apropant el lector incorporat al contenidor, sigui la targeta identificativa o el dispositiu mòbil amb l'app de funcionament. La validació desbloqueja i obre la tapa del contenidor i permet dipositar la bossa d'escombraries corresponent. El sistema d'identificació dels usuaris permet tenir dades de les aportacions de les fraccions resta i orgànica per domicili i, en un futur, permetria aplicar possibles bonificacions de la taxa d'escombraries. L'objectiu és poder anar analitzant primerament quina és la millor tecnologia, després tindre aquest estudi que ens permetrà possiblement tindre les diferents casuístiques en cada barri. En cada barri sabem que pot anar un tancament de contenidors, pot anar un porta a porta, per tant analitzarem aquest sistema i potser podem anar fent una implementació gradual o una implementació total. Igualment, el nou model de contenidors ha de permetre reduir la generació de la fracció resta i la seva incineració, conscienciar sobre la generació de residus i augmentar la sensibilització ambiental.